campiona de Balears i campiona d'Espanya, de fèmines de 600. Després de 10 anys, per fi, he complit un dels meus somnis. M'ha costat molt arribar fins aquí i encara m'està costant. El meu és la velocitat, lo que, per entrenar motocross, dirt track. Entré en motocross perquè no puc pagar de velocitat. El meu pare no tenen feina, jo guardo tres nins i he fet un calendari, fa 2 anys que ja faig, i amb això és el que jo me faig, les carreres, pneumàtics, tot, tot l'any. Jo, per exemple, m'han tirat un poc cap endarrere per ser lota, quan he anat a cercar un patrocinador o m'he presentat i ja per ser una lota no t'ajuda. Sempre he corregut amb els lots i la veritat és que no me veig com una lota dins la pista, me trobo com un més, com ells. I espero que l'any que ve pugui córrer en sota el lot, en sota el lot. El tema d'un futur amb aquesta professionalitat està difícil. M'agradaria seguir un parell d'any més, que me trobés un equip o un patrocinador en aquest cas i pogués córrer i demostrar el que val, però ho és molt difícil, la veritat. Aquí a Mallorca comptem amb 5 nines que tenim a la competició, després tenim 3 pilots més a Eivissa, que ells també fan motocross. A Menorca encara no en tenim. El motociclisme és un deport bastant car. No només la benzina, no només elles paguen una federació, cada vegada que han d'entrenar, cada vegada que han de canviar pneumàtics, és tot complicat. La comissió el que fa és donar-li suport, s'ajuda, que elles puguin, se sentin apoyades dins un món que avui en dia és 90% dels homes. Elles tenen les seves competicions aquí, la que surt més avui en dia és una Paquita, perquè, clar, ella és la que ha guanyat el campionat d'Espanya, però, per exemple, la Núria, que també fa velocitat, ella també ha estat a Mèxic. Lo más fácil es subir palet, cuando ya tienes tiempo ya sabiendo, y lo más difícil es, pues, piedras, ruedas. Al principio es todo súper difícil, pero después ya sigue siendo difícil, pero no tanto. Las curvas costaban más al principio. Entonces te pones ya para el negativo, pero aquí puede ser que te hagas un poco más mal que un otro. Vais a tener una caiguda entrenando en velocidad y un mayor y me he rompido un os de aquí. Yo hago motocross y me he hecho un esguince entrenando el sábado pasado, que me caí y me quedó la moto debajo del pie al revés. Otra vez.